Abans de començar, què en pensaves sobre les matemàtiques? Yo pensaba que las matemáticas eran aburridas y que no se podía utilizar para res. Era un poco aburrido porque tampoco es que me interesaba mucho. A veure, a mi no m'agradaven, però ja vaig jugar i tot això i ja m'ha agradat una mica més. Què heu fet durant les sessions? Hem fet activitats en matemàtiques, càlculs, fraccions i algunes vegades ens han portat proves per fer. Potencias, arres cuadradas, multiplicación y esas cosas. Me han enseñado cosas que yo no sabía y em van facilitar l'examen i tot. Utilitzar els cubs i fer figures en profunditats i com si fossin edificis. Després vam fer tallers també amb la pissarra perquè descobrissin les perspectives. Et veus capaç de fer matemàtiques? Des que he començat a venir al taller m'ha fet canviar, ara són més fàcils per mi i les entenc millor. Sí, porque aquí lo entiendo mejor. M'he sentit bé perquè ara se'm dona millor les matemàtiques. Com ha canviat la teva visió de les matemàtiques? Abans pensava que les matemàtiques eren un rotllo i que no servirien per res, però en aquest taller m'han fet recapacitar i m'han fet canviar la meva visió de les mates. Sí, ha cambiat en que ahora en las matemáticas se puede utilizar para todo y que siempre es útil utilizar. Antes pensaba que era aburrida y ahora pienso que también te puede servir para hacer muchas cosas, como si necesitas saber cuánto pesa la botella de agua y no pone, pues tú mismo lo puedes saber. Una mica més que abans, perquè a veure, hem fet més activitats i ens ensenyen més coses. Què creus que és el que més t'ha ajudat? A vegades els companys a la classe, els profes sí que m'han ajudat perquè mentre els altres estan cridant i jugant, a mi jo demanava que em ficassin en un paper operacions per fer-les, per passar el rato i les anava fent.